La Cambra de Comerç alemanya és la que s'encarrega a Alemanya, juntament amb les escoles i les empreses, de planificar la formació, semblant aquí als graus superiors. I hi ha un grau superior allà a Alemanya, que és el de mecatrònica industrial, que és molt semblant al que tenim aquí, i la proposta que ens han fet de la Cambra de Comerç Alemanya és que els alumnes d'aquí puguin obtenir la doble titulació, tant la del grau superior del sistema educatiu d'aquí com el grau superior del sistema educatiu d'allà d'Alemanya. Aleshores, en un tercer any, els alumnes que hagin acabat el cicle d'automatització i robòtica industrial o el cicle de mecatrònica industrial poden ampliar els seus coneixements de manera dual amb empreses seleccionades per la Cambra de Comerç Alemanya, amb seu aquí a Catalunya, i venint 2 dies a l'escola i 3 dies fent pràctiques a les empreses. Aleshores, durant aquest any de formació es prepararan per accedir a l'examen oficial que els donaria accés a la titulació del grau superior de mecatrònica al sistema educatiu alemany. Als alumnes els aporta sobretot l'experiència professional de començar a treballar en una empresa del sector i també els aporta la formació extra que el títol alemany té, ja que el títol alemany són en 3 anys i aquí el fem en 2. Amb aquest tercer any complementen aquest tercer curs. A més, és una formació que està totalment becada per les empreses que selecciona la Cambra de Comerç, per tant, és totalment gratuïta pels alumnes.